L'empresa Canovelles CAC Lloreda va presentar aquest dijous al migdia el seu nou plató de cine i les noves instal·lacions de la seva línia de producció. Un acte en el que van ser presents els esportistes CAC7, entre ells la pilot Laia Sanz, els ciclistes Melchor Mauri i Abraham Olano i els membres del camió del Dakar CAC7 Epsilon Team, Jordi Joventeny i José Luis Criado. Precisament Laia Sanz va donar a conèixer dijous que després d'11 participacions al Dakar competint en motocicleta, aconseguint el 2015 la millor classificació d'una dona al Dakar, novena de la general, la pilot catalana deixarà les dues rodes a la propera edició del Rally. El 2022 al Dakar no aniré en moto i bueno, és una decisió complicada que per una banda doncs, sap greu, però per l'altra doncs, molt il·lusionada perquè comença una mica una nova etapa i crec que era el moment idoni per començar a pensar en un canvi, no? Perquè jo crec que s'han ajuntat moltes coses i que ha fet que hagi pres aquesta decisió. Després d'aconseguir el seu 14è títol al Campionat del Món de Trial, Sanz buscarà nous reptes sobre quatre rodes. Els qui tenen el seu pròxim repte ben a prop són Mauri i Olano, que el proper diumenge 10 d'octubre prendran la sortida de la Titan Desert 2021. Tots ells van compartir una estona amb el president de CAC7, Josep Maria Lloreda, que va voler ensenyar-los el nou plató, amb el que treballaran amb una nova estratègia de màrqueting digital. Arribar al consumidor d'una forma diferent. La televisió cada dia veu menys i en canvi la gent és més consumidora de telèfons, de tablets o d'ordenador i és on te consulta totes les necessitats que té a la casa. Per tant, vam veure que hi havia una oportunitat de treballar en aquest sentit i hem aplicat un gran esforç en convertir el nostre màrqueting en una gran part en màrqueting digital. L'objectiu no és només posicionar la marca, sinó arribar al consumidor amb consells pràctics i amb vídeos enfocats a ajudar amb els productes que accepta.